De quin color és un petó? De Rocío Bonilla. Em dic Mònica, però tothom em diu Minimoni. M'agraden les orenetes, regar les plantetes, anar en bicicleta i els contes que m'explica la mare. Hola! Però el que més m'agrada és pintar. Voldria pintar un petó. De quin color deu ser un petó? Vermell. Com la salsa dels meus espaguetis? Verd. Com els cocodrils? Groc. Com els girassols? Marró. Com el bosc a la tardor? Blanc. Com la lluna? Rosa. Com els meus pastissets preferits? Blau. Com una capbussada? Gris. Com els elefants, els rinocerons i els hipopòtams? Negre. Com algunes ovelles? Mare, tu saps de quin color són els petons? I amb el groc, amb el verd, el marró, el vermell i el daurat, aquest conte ja s'ha acabat.